Doncs soc l'Oriol Ripoll i jo a mi mateix em dic que sóc especialista en jocs. Sí? En jocs ara també diríem gamificació. I la gamificació a vegades que hi ha gent que confon amb fer jocs i no és ben bé això. És crear experiències properes al joc, poden ser jocs o no, per fer viure coses. A fer-ho interessant és quina és l'experiència que tu vols crear. Però la nostra eina serien aquells elements que trobes amagats dins un joc i que et poden després aprofitar-lo per qualsevol altra cosa. El joc bàsicament és posar-te tu en primera persona. O sigui, la diferència entre una experiència que t'expliquin i una experiència que la vius és aquesta mirada de joc. No? Quan tu estàs jugant alguna cosa, tu prens decisions, veus les conseqüències d'aquestes decisions, et relaciones amb altra gent, has de pensar què és el que vols fer, has d'equivocar-te i equivocar-te te n'adones que no és important perquè pots tirar enrere i després rectificar. Per tant, això, evidentment, augmenta no només una experiència en un museu, sinó un museu en la una experiència en la vida. Qualsevol cosa que facis vivint en un joc et permet de dir, bueno, vés amb tranquil·litat, perquè en el fons pots equivocar-te, pots provar coses, pots parlar, pots fer preguntes, pots reconèixer que no en saps i a partir d'aquí aprendre coses noves. És una actitud davant de les coses que, doncs això, dona una capa per sobre a qualsevol cosa que tu facis. La primera cosa que fem quan ens plantegem va, anem a fer alguna cosa com si fos un joc, i no parlem de gamificació, com si fos un joc, és quin és el repte. O sigui, què és el que faran les persones que s'hi troben al davant? Clar, quan tu, per exemple, vaig a posar-te un exemple, no? Ens vam trobar amb el museu del Masnou, doncs quants anys, que tenia un itinerari pel poble que es deia Masnou Terra de Mar. Bueno, un itinerari sembla el que és, tu vas a un lloc, un altre, i ja està. I d'això el vam transformar en una experiència de joc. I això també és una dada important per moments festius, és a dir, quan hi hagi una festa en el poble, que es pugui jugar, que el museu surti del museu i es campi tot arreu. I en el fons què és? És una col·lecció de fotografies i a cada fotografia et presenta un repte diferent que has de fer quan arribis allà. Per tant, a partir d'un detall de la fotografia i d'una pista que et donin, has de pensar, vale, quin lloc és, on hem d'anar, on està aquest lloc, a partir d'aquí, veure què et demanen, fer-te una foto i penjar-la a Instagram. Una cosa tan simple com aquesta et canvia radicalment la manera com tu t'aproximes. De fet, ara actualment està molt de moda, i això surt a tot arreu, parlar d'escape rooms. Fem escape rooms per qualsevol cosa. Doncs, evidentment, l'experiència de l'escape room el que té és que tu tens un repte al final, que és obrir la porta. Doncs, en un museu, qualsevol cosa on tu diguis tota la informació que jo estic tenint m'ha de servir per donar aquesta resposta, o per aconseguir aquest element, o per fer aquesta cosa determinada, estaràs fent-ho com a experiència de joc. Vaig arribant i vaig marxant, perquè no només em dedico a fer coses per museus, però arribo als museus per una cosa que per mi és clau, i és que sóc una persona molt curiosa. Llavors, la meva primera experiència en un museu és al Museu Etnològic de Barcelona. I per què? Doncs perquè m'interessava molt tot el que hi havia al darrere, les històries humanes que hi havia al darrere de qualsevol cosa que es feia a través d'un joc. I com a partir d'això et permet explicar qualsevol cosa que tens al teu voltant. De fet, quan tu entens com juguen un col·lectiu determinat, entens com es relacionen. I d'aquí una cosa porta a l'altra, i a més, com mai dic que no, doncs m'acabo trobant cada dia enliat amb coses més rares, complicades o interessants.